oferim dutxes perquè es pugui dutxar la gent, els que ho necessiten, perquè no tenen a casa els mitjans necessaris. Després tenim servei de bugaderia per rentar-se la roba. Solen venir entre una bona colla, 10-15 cada dia. I després esmorzars i dinars. Els voluntaris amb risc com jo no hi hem anat cap dia, encara que algun dia jo pugui fer alguna escapadeta, però no hi hem anat cap dia i més s'hi han quedat els voluntaris que no tenen, tots tenim el risc, però que no estan en el risc per la qüestió de l'edat. Llavors eren 7-8 persones o 6 que ho han pogut fer cada dia tenint la gent que venien. La gent que venia, quan era l'hora de mescal dinar, sabíem estar distanciats i cada dia es desinfectava tota la planta on la gent se sol comunicar. Fèiem unes 50 famílies per setmana i ara estem fent 60 i això doncs pel que veig anirà pujant cap a 70 fàcilment. Últimament les que estan vinguent ara són gent que treballaven d'una manera o altra, potser inclús aquells petits treballs que es poden fer per qualsevol lloc. Això ara, com que no els hi està funcionant, són gent que no es veuen tan vulnerables però que tenen una necessitat econòmica, vull dir, molt important.